Hola seguidors! En aquest vídeo col·locarem vorals en tota aquesta zona del jardí, per tal de poder crear espais diferents. Així que, mai més ben dit, mans a l'obra i comencem! Començarem per presentar tota la fila del voral i omplir la part inferior per tal que ens quedi l'alçada que necessitem. Nosaltres ho anivellem amb grava i algunes pedres perquè ens sigui més fàcil. Com veieu, entremig del voral col·loquem una travessa de fusta per tal de marcar el camí d'entrada. Quan fem la presentació, hem de tenir en compte tots els elements per tal que aquesta sigui tal com ho volem un cop acabat. Anem a fer la barreja del formigó, buscant una textura que sigui prou sòlida perquè ens aguanti el pes del voral quan el col·loquem. Mullem tota la zona, tant la part del terra com el voral. Això ho fem perquè si no el voral absorbirà l'aigua del formigó, impedint endurir-se i disminuint l'adherència. I continuem amb la col·locació del formigó per la base del voral. Per la zona que toca el mur que tenim fet hi col·locarem morter. Si vols veure com fem el viatge en aquest tros de la vorada, et deixem el vídeo on ho ensenyem per aquí dalt. Arriba el moment de fer braços i col·locar el voral a la posició correcta. Ens ajudem amb la massa de plàstic per retocar la col·locació. I de les mans per acabar de posar el morter que necessitem. Amb el nivell, ens assegurem que estigui recte per tal de poder rectificar el que sigui necessari abans de continuar amb el següent, ja que aquest ens servirà de guia. Traiem els excessos de material i afinem el formigó, mentre el prensem amb el voral per tal que quedi ben fix. I anem a pel següent, seguint exactament els mateixos passos. Abans de començar amb tot el procés, col·loquem un rèpcle que ens marcarà la línia on ha d'anar situat. Ups, què ha passat? I de nou ens ajudem del regle i el nivell per comprovar que estigui recte i ben col·locat, rectificant tot el que sigui necessari per poder seguir.
anar repetint tots els passos amb cada tros de vorada, donem per feta la col·locació del voral. I amb la col·locació d'aquest passem de tenir aquesta zona així a tenir-la així, delimitada per tal de poder crear dos ambients ben diferents. No oblidis de subscriure't per no perdre't els vídeos de les nostres reformes i bricolatge. Si cliques al m'agrada, ens ajudes a continuar creant contingut. I si ens vols donar un cop de mà, comenta el que creguis oportú. Ens veiem aviat!